Hola, som professores de Departament de Rus, Oksana i Olga, i hem fet una mobilitat Job Shadowing, aprenentatge per observació, a l'Escola d'Idiomes de la Universitat de Varsòvia dins del projecte KA121 cofinançat per Erasmus+. I en general hem de dir que ha estat una experiència molt enriquidora, que no oblidarem mai i ara us ho explicarem. sí. Ens va sorprendre sobretot de seguida que ens van rebre d'una manera molt hospitalària. És que teníem un cert respecte perquè, clar, entre Rússia i Polònia les relacions històriques i polítiques no han sigut gaire bones. Normalment teníem com aquest sentiment a veure com ens rebran, però hem trobat la gent super simpàtica, l'equip obert, generós, no sé, els professors de rus de l'escola bàsicament ens han cuidat, ens han acompanyat sempre. Un professor ens va regalar els conillets de Pasqua perquè vam anar just a aquesta època i ens van regalar entrades a un ballet al teatre Veliki Teatre, com el nostre Bolxoi de Moscou, molt semblant, molt bonic. Ens van regalar entrades, vull dir, és que ha sigut l'hospitalitat desbordant. Totalment. Si parlem d'enfocament que hem observat per l'educació per a adults, el que les dues estàvem d'acord que sembla un enfocament més frontal i pot semblar fins i tot poc... Més gramatical, poc comunicatiu, tenint en compte també que és un alumnat que parla polonès, que no tenen gaire dificultat d'entendre, de comprendre, perquè són llengües del mateix grup lingüístic, eslaves, doncs ens va semblar una mica que... També les aules que tenien, recordes? Sí, exacte. Les aules eren petites i amb taules. I els alumnes estan asseguts mirant... Convidaven poc al cap de l'altre. A comunicar entre els alumnes. Però després també vam veure diferents estils i cada professor, com sempre, ho fa a la seva manera, però vam pensar que ens vam refermar més encara amb l'enfocament nostre que apliquem a les aules, que és molt més dinàmic i més comunicatiu. Sí, el públic era 100% universitari, perquè eren estudiants de la universitat que assistien a classes d'idiomes i necessiten idiomes per crèdits. Això que el públic és totalment diferent al nostre públic. Però ha sigut interessant per veure aquests alumnes i també ens ha fet pensar com poder aplicar certs enfocaments acadèmics al nostre context també. La reunió amb el director de l'escola d'idiomes, aquesta escola imparteix 5 llengües, a part de rus, anglès, francès, castellà i alemany, i ens va servir per comparar estructures organitzatives i constatar que compartim molts reptes. Per exemple, vam parlar del descens de la popularitat de llengua russa i què podem fer nosaltres com a docents per revertir aquesta situació i mantenir viu l'interès per el nostre idioma. Sí, no tenim moltes coses a fer, però alguna cosa sí. Si parlem de les competències que vam poder desenvolupar, doncs parlaríem de competència de mediació cultural, perquè vam estar en unes aules amb un alumnat polonès que no coneixíem i va ser també un repte perquè no només hem observat les classes, també ens han demanat als nostres companys d'allà que
que féssim unes activitats, i vam fer, Olga ha fet una activitat sobre les botigues d'Espanya i jo sobre el sistema sanitari d'Espanya, i doncs ho vam... Però tot amb feedback, amb Kahoot, i els alumnes estaven sorpresos tot i que... Amb molt d'humor i molt interactiu, vam interactuar molt, i doncs ens va semblar una experiència molt important que hem hagut d'actuar d'emergència una mica, perquè ens van demanar en pocs dies una mica, i per què no feu això? I doncs ho vam fer, i crec que ens hem sortit els alumnes, sí, molts agraïts, i sempre preguntant, sou de Barcelona, i què tal? Mostraven molt interès. Exacte. Sí. Havia coses divertides relacionades amb la llengua, perquè rus i polonès, clar, són idiomes eslaus i s'assemblen en moltes coses, però hi havia coses que ens van fer riure molt. Per exemple, hi havia un nom del carrer que es tradueix com Santa Creu, i això no ho sabíem perquè sonava com Santa Rata per nosaltres en rus. I ja la vam batejar així. I ja està, sí. També la botiga que es deia Żabka, recordes? I Żaba en rus és sapo, sap, no? Sí. I la botiga és com un sap petit, no? Això era també divertit. I, per exemple, als llibres de text posem moltes vegades per recordeu, no? Memoritzeu, i això en rus sona com zapomnite, i per polonesos això significa oblideu, que és totalment diferent. Oblideu les normes. I amb el menjar també, no? I amb el menjar interessant també, és bastant també semblant al rus, però hi havia també algunes coses que tu, segons el nom del plat, tu esperes una cosa i et porten una altra, perquè també hi ha d'aquests falsos amics, tant amb la llengua com amb el menjar, i sobretot ens va fer riure molt aquestes situacions lingüístiques culturals. Sí, però ha sigut molt interessant. Molt interessant, i doncs recomanaríem 100% a tothom a tenir aquesta experiència, a participar amb aquest projecte Erasmus+, doncs segur que em portareu moltes coses maques d'aquesta experiència.